Bon dia, lletraferits, com va? Què diem de bo? Aquí a la Ribera d'Ebre, molt fred, molta neu, un temporal espectacular, terrible, 50 centímetres, 60, fins i tot 70 en alguns llocs de la muntanya de neu al meu poble, una cosa extraordinària. I al mateix poble, doncs això, 60 centímetres, 55, molt impressionant. Però ves per on TV3 tot el dia parlant de Madrid, que si Madrid cap aquí, que si Madrid cap allà, nevada històrica, impressionant, i a Terra Alta, Priorat i la Ribera d'Ebre, que són comarques on ha nevat moltíssim, doncs sí que se n'ha dit alguna cosa, se n'han fet 5 cèntims, però Madrid és molt important, tot el dia a Madrid. El grito que aprendí. ¡Madrid! Que no dic que no s'hagi d'informar de la nevada que ha fet a Madrid, però, ostres, si la Catalunya Nord ha fet una nevada impressionant també, expliqueu, fes una mica de periodisme per a les persones que parlen català, que per això ets TV3, que per això fas contingut en català, doncs, països catalans, hola, ei, sí tu, la persona que, li salten les alarmes quan comento alguna cosa dels països catalans. Mira, ho diré a poc, països catalans, existeixen. Hi ha unes obvietats, com que hi ha persones a tots aquests llocs que parlen en català, que filològicament és la mateixa llengua, sense cap mena de dubte, llavors existeixen. Si tu vols viure en un món ple de fades i ple de contes, les muntanyes nevades, ara que ha caigut la neu, és la teua decisió, però no vingues aquí, que ja saps quin pensament tenim, argumentat, fonamentat, i que ja saps que nosaltres respectem la realitat. Doncs, a veure, no cal que facis els comentaris aquests, que hi ha gent que és molt pesada, sou pesats, aneu a filar. I ara m'adreço a vostè, senyor Blavero, pensi el que vulgui, a mi sincerament se me'n refot. El que sí que us recomano a tots els blaveros és que no patiu tant per si s'anomena català, valencià, que si és català o valencià, no sé què. En comptes de malgastar energies en aquest afer, que ja és molt clar des del punt de vista científic i filològic, ja s'ha perdut la batalla, em sap greu, el que hauríeu de fer és parlar en valencià, encara que penseu que és una altra llengua, m'és igual a mi això, parleu en valencià, feu servir el valencià perquè encara està molt pitjor el català a València que no pas a Catalunya. Llavors, ostres, m'és igual que pensis que és una altra llengua, és una opinió, opina que el català no és valencià, que el valencià no és català, però fes servir el teu valencià, m'és igual, tu, la lluita està aquí, el problema, el perill per al valencià, per al català de València, o tu digue-li valencià, no passa res, doncs és que cada cop s'empra menys, que l'ús se'n va a Norris. O és que potser sou castellanoparlants, o és que potser gairebé mai feu servir el valencià i només l'empreu per argumentar que és una llengua diferent del català. Perquè jo també he vist algunes ortografies i algunes construccions que es nota molt que sou castellanoparlants, o comentaris directament en castellà. Dissimuleu una miqueta, sisplau, dissimuleu una miqueta. Un cop fet aquest comentari sobre el secessionisme lingüístic, avui us explicaré 3 castellanismes que cal evitar. És molt important perquè el català, a banda de perdre catalanoparlants habituals cada dia, el problema que té és que la qualitat del català és menor. Dia a dia la qualitat del català és menor, i això ho hem de tenir molt clar. Si jo dic aquesta gallina té que posar els ous, el que faig és un calc del castellà i poso paraules catalanes, no? I faig com una capa de catalanitat, però és castellà, perquè en català l'oració hauria de ser la gallina ha de pondre els ous. Pondre, no posar ni té que, sinó que és ABD. En català la perífrasi d'obligació correcta és ABD. Per tant, d'una banda, la llengua catalana té el perill de perdre parlants habituals i d'altra banda, que la qualitat del català que fan servir aquests parlants habituals que encara resten, la llengua catalana, cada vegada és menor. Llavors, tenim aquests 2 fronts molt importants oberts. I com ho podem solucionar, això? Doncs subscriu-te a Lletraferint i et donaré la resposta. El primer castellanisme és l'ús del verb plegar, que no existeix en català, no és català. En català fem servir, per exemple, el verb farcit. No? Aquest lloc està farcit de males persones, aquest lloc està ple de males persones, aquest lloc està infestat de males persones. Tenim tots aquests verbs que sí que són correctes, que sí que són adequats. Per tant, emprem-los, fem-los servir. En segon lloc, tenim una expressió que podem pensar que no és un castellanisme, però alerta perquè sí que ho és.
és l'expressió entre pitos i flautes. Pito és un castellanisme. Llavors, entre pitos i flautes també ho és, i en comptes de fer-la servir, podríem utilitzar entre naps i cols o entre una cosa i l'altra. Hi ha moltes més opcions també. L'altre dia una periodista de TV3 va fer servir una expressió castellana per descriure el que passava el temporal de la neu. I va dir año de nieves, año de bienes. En comptes de dir any de neu, any de Déu, que també s'entén la mar de bé en català, però el que passa és que tenim un dèficit molt considerable respecte de les expressions catalanes, de les frases fetes, dels refranys, perquè cada cop ens sabem menys i el primer que ens ve al cap, a mi també em passa de vegades, el primer que em ve al cap és una expressió en castellà, perquè el castellà el tenim a tot arreu, Vas un dia a la muntanya, aixeques una pedra i et surt castellà. Llavors, és normal, però si treballes de periodista, ostres, mira tu abans. És clar, perquè quan ets periodista el que fas és comunicar, i si comuniques castellanismes, el que fas és que la gent interpreti que és normal, que en català no tenim cap frase per expressar aquesta realitat i que per tant s'ha de fer servir el castellà perquè la nostra llengua no és capaç de transmetre el que passa en aquell moment. I és clar que pot fer-ho sense cap mena de problema. El que passa és que és molt substancial que la gent es conscienciï, sobretot si té un càrrec de responsabilitat com és un periodista, com és una persona que comunica. Jo puc fer un castellanisme a un vídeo, però llavors ràpidament ho intentaré esmenar als comentaris o dir-ho, i bé, doncs, entre tots ens hem d'esforçar al màxim, com cal. I el darrer castellanisme que vull denunciar és rejilla, rejilla, amb aquest fonema J, que ja ens indica que no és català de cap manera. En comptes de fer servir aquesta forma, en comptes de fer servir rejilla, podem emprar paraules com reixeta, reixa, espiell i moltes altres. Reixeta, reixa, són potser les més habituals. Finestrella i finestró en alguns contextos també ens servirien. Si han entrat a robar fa poc, una mare pot dir als seus fills, abans d'obrir la porta, mireu per la reixeta, no? Una reixeta petita per la qual pots mirar si ve algú, si és de confiança, si coneixes, si no, etc. Doncs res, frits, abans d'anar-vos-en, mireu que estigueu subscrits al canal, que m'hàgiu regalat, que hàgiu fet un m'agrada a aquest vídeo, que hàgiu compartit el vídeo, perquè si no ho feu vosaltres, si no ho feu les persones que em seguiu, no ho farà cap altra persona, no ho farà Sant Pere, no ho farà Pompeu Fabra, que en pau reposi, i res, necessito la vostra ajuda per fer aquesta tasca de divulgació molt millor. Als comentaris, com sempre, deixo un enllaç perquè us pugueu fer els meus mecenes de l'aixeta i d'aquesta manera em permeteu que dediqui molt més temps a aquesta tasca de divulgació, al projecte de Lletra Ferint, tant Instagram com a Twitter, però sobretot és Instagram i YouTube, on faig més feina, ja ho podeu observar vosaltres mateixos. Au, doncs, salut i força al Canut. Aquí encara hem de llevar molta neu.